Estem aquí amb Andoni Zubizarreta. Andoni, una pregunta, el Barça està buscant un substitut a Víctor Valdés? Pues eso Andoni Zubizarreta, director esportiu del Barça. Com a porter no parava ni un penal. En canvi és un expert a parar preguntes dels periodistes. La verdad és es que Víctor Valdés és un gran portero, lo que pasa que bueno, pues es lógico que un equipo grande como el Barça pues es normal que tenga siempre la mirada puesta en el mercado, ¿no? Ahora bien, Eso no significa que no nos interese Víctor, ¿no? O lo que pasa es que eso depende. ¿De qué depende? Pues bueno, de según cómo se mire, todo depende. O sea que sí, que no, que caiga un zaparro. ¡Maravallos! I així és com es respon una pregunta sense dir res. Gràcies, Irene. Un aplaudiment, també, ho has fet molt, molt bé. Molt bona feina. I, Antoni, gràcies per venir a aquest màster d'indefinició comunicativa. Lo siento, lo siento, siento. No, no. Tranquilo, si yo nunca me mojo. Nois, us havia dit que us portaria el millor. D'acord? És l'hora. Ah, recordeu que la setmana que ve parlarem de com cagar-la sense dir res amb Sandro Rossell. Antoni, un autèntic plaer. Escolta, vols que anem a fer un cafè? Uh, bueno, pues la verdad es que estaría bien, lógicamente. Lo que pasa es que, bueno, yo no, yo no tomo café, ¿no? Pero bueno, podría comer un bizcocho y así hasta mañana a las 8, pues bueno. Lo que pasa es que tengo una reunión, pero bueno, todavía, todavía tengo tiempo. Claro que si salgo ahora, pues bueno, eh, no encontraría tráfico, ¿no? Así que quizás, quizás, quizás... Això és un sí o és un no? Ah...